Soc la Berta, de la companyia La Berta del Poblet. El passat 28 de maig vaig anar a Premià de Mar, al festival Viu Llibre, un festival on vam explicar una pila d'històries del mar. El més important de tot, però, és que la majoria d'aquestes històries havien estat creades pels infants de segon del mateix Premià. La setmana anterior al festival vaig visitar algunes escoles i vaig anar a les classes de segon. I allà els nois i noies m'havien preparat una capsa plena de secrets del mar. I del que em vam anar traient d'aquella capsa, van construir ells una pila d'històries que ara us explicaré. Nois i noies de les escoles de Premià que veu participar en aquesta confecció fantàstica de les històries. Estigueu ben atents a veure si m'he oblidat d'alguna cosa, Espero que gaudiu molt de tot allò que veu crear, perquè és sensacional. I bé, dit això, vet aquí una vegada. La primera història que us explicaré és la que van inventar els nois i noies de l'Escola Montserrat de la classe de les plantes carnívores. Les plantes carnívores van portar una pila de coses a dins de la seva capsa dels secrets del mar i van decidir que els protagonistes d'aquesta història fossin aquests que tenim aquí: la medusa, el peix globo, el peix dimoni, el peix tauró i el cranc, que resulta que estaven molt enfadats, molt i molt tristos, perquè la resta d'animals del mar, sempre que els veia, fugien nedant. Els feien por, els pessigaven, els picaven, els punxaven, no volien que se'ls mosseguessin i que se'ls mengessin. I ells estaven molt tristos, molt enfadats, perquè deien: no hi ha dret, jo només pessigo per defensar-me, deia el cranc. Jo només m'inflo i sóc una mica verinós quan tinc por, deia el peix globo. Jo només mossego quan tinc gana, deia el tauró. I el mateix li passava a la medusa, que només picava si algú la tocava, si no, et deixava ben tranquil. I el peix dimoni, pobret, tenia unes dents ben grosses per menjar, i el que li passava és que era una mica lleig, però bé, no era gaire més lleig que el peix gat i que també era dels que fugia esperitat. Resulta que per resoldre aquesta qüestió, per evitar que la resta d'animals del mar els tinguessin por i s'adonessin que el que de veritat era perillós al fons del mar era la brossa i no ells, van decidir muntar un grup de rock. Van fer un espectacle de cançons, que cantaven i explicaven, doncs això, que n'estaven farts de ser els peixos maleïts, de que tothom sortís esperitat quan el veiés i que ells, en realitat, doncs només eren una mica gamberros per espantar i defensar-se, però que en realitat eren tan normals com qualsevol altre. La resta d'animals del fons marí va aprendre la lliçó i es van adonar que de debò, el que era perillós, com us deia, eren les escombraries. Així que el pop, tan llest com era, va dir: escolteu, companys, ara el cavallet, l'estrellet, el peixet, la tortuga, el peix gat, tots els que vivim aquí, hem entès això que ens heu explicat? Que n'esteu farts de tenir aquesta fama de malcarats? Però el més important és que diguem a la gent que viu a la platja, als infants que s'estan tot el dia fent castells de sorra amb les seves petxines, les seves branquetes per posar-los una bandera, que juguen a pilota aquí a la vora del mar, a tots aquests els hem d'explicar que han de parar de llançar la brossa al mar, perquè si no, llavors sí que ho tindrem malament, llavors sí que no hi podrem fer-hi res. I això van fer. El pop va buscar un bot que estava amarrat i buit a prop de la platja. Va estirar les seves potes i va demanar al nou grup de rock del fons marí que s'enfilés cap a dalt del bot i que fes el seu espectacle mirant cap a la platja i que així tothom es pogués assabentar que havien de parar de llançar brossa al mar. Ja em teniu. El tauró, el peix globus, el cranc, el peix dimoni, la medusa, a damunt d'un bot mig abandonat amarrat davant de la platja, boquejant. Ells cantaven, però clar, fora de l'aigua un peix, oi? Movent les aletes, movent les cues, picant les pinces de cranc. La gent es va quedar molt parada.
La gent es va quedar molt astorada. La gent va pensar, ai, que els peixos del fons del mar s'han sonat, s'han trastocat, estan embruixats. Ai, però... Llavors, van veure que darrere els peixos, aquells que cantaven damunt del bot, començaven a sortir per darrere seu com si fossin focs artificials, ampolles buides, trossos de plàstic, ferralla, per allà darrere, com si fessin un gran espectacle, i van dir, ai, senyor Déu meu, ai, senyor Déu meu, que els peixos s'han trastocat per culpa de la contaminació. Ai, mare de Déu, ai, què passarà? Em sembla que més valdrà que deixem d'embrutar si no volem que tots els animals del fons del mar es quedin ben xalats. I sí, tot i sense entendre'ls, la gent de la platja també va aprendre la lliçó, que el que hi ha de més perillós al fons del mar no són aquests peixos aixelebrats, no, ni tan sols els altres peixos que els van ajudar a fer una mica d'espectacle llançant les ampolles cap a dalt. El més perillós que hi ha al fons del mar, ja ho heu endevinat, oi? I conte contat, el conte que es van inventar les plantes carnívores ja s'ha acabat. Ara us porto la història que van inventar la classe de les aloe veres de l'Escola Montserrat. Mireu, està protagonitzada per una família molt especial. Un pare tauró, un pare dofí i un fillet tauronet. Resulta que el pare tauró i el pare dofí, des que eren molt petits, eren molt amics. Sí. Tan amics, que feien una pila de coses junts. Els agradava moltíssim passar estona plegats. Resulta que, al cap d'un temps, el tauró es va trobar sent pare d'un tauronet petit i el dofí, que s'estimava molt el seu amic, li va dir que era una tonteria que visquessin separats perquè tant els agradava estar junts que més valia que fessin, això, que també visquessin junts, no? I es van posar a viure junts i a cuidar tots dos el tauronet petit. Amb un carretó de la compra que algú havia tirat al fons del mar, unes quantes petxines, una pila de pedretes i una colla de vidres de colors, li van fer un braçolet pel tauronet. I també ells es van construir una casa ben xula, envoltada d'algues que els hi feien de jardinet. Hi havia una pila de veïns que els coneixien amb els quals estaven la mar de ben avinguts. Un dia va passar, que el pare tauró i el pare dofí se'n van anar perquè havien d'anar a buscar menjar. I amb aquestes que li van dir al tauronet, tauronet, queda't jugant pel voltant de casa, no surtis del jardí, Nosaltres tornem de seguida que se'ns ha fet tard i hem d'anar a buscar menjar. I amb aquestes que el pare tauró i el pare dofí van marxar i el tauronet es va quedar jugant per allà al voltant de casa. Ai, però, va passar que nedant per davant d'allà on ell estava jugant tranquil·lament, va passar un peix molt estrany, un peix blanc, mig transparent, que es movia d'una manera molt rara, d'una manera que el tauronet no havia vist mai i va pensar, ai, què deu ser això? I va cridar, peixet, que estàs bé, que estàs marejat. I aquell peixet va seguir nedant d'aquella manera rara i estranya pel mig del mar. Peixet, que necessites res. I aquell peixet va seguir navegant, nedant, d'una manera molt estranya pel mig del mar. El tauronet volia fer cas als seus pares, però va començar a pensar, i si aquest peixet li necessita alguna cosa? I si s'ha menjat alguna cosa que li ha fet mal de panxa i ara està mig marejat? I si està mig desmaiat? Perquè no em contesta, no em diu res, i neda d'una manera que jo no he vist mai. Així que, bon Jan com era, va decidir no fer cas als seus pares per ajudar aquell peixet que no sabia què li passava. Vosaltres ja ho veieu que això no és un peixet, oi? Però el tauronet no ho sabia, no ho havia vist mai. S'hi va acostar, i quan s'hi va acostar amb tan mala sort, va venir una corrent d'aigua que el va deixar embolicat enmig d'aquell peix tan estrany que vosaltres ja ho veieu, que era una bossa de plàstic. La corrent d'aigua se'l va endur, el va amagar a darrere unes algues sense que ningú se n'adonés, sense que ningú ho veiés. I al cap d'una estona, quan els pares van tornar de buscar el menjar,
no van trobar el seu peixet, el seu tauronet. Tauró, on ets? Ai, però això no és el conte del Paitofet. I el tauronet no va dir res de res. Així que els pares van anar a preguntar als seus veïns, al pop, a la medusa, a l'estrella, al cranc, a la llagosta, a la tortuga, als peixets, a la lota, a la carxalota. Ningú havia vist el tauronet. Estaven tots desesperats. Ai, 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 què farem, què farem? Amb aquesta és la tortuga, que és molt sàvia, molt saberuda la tortuga. Va dir, escolteu, fa una estona estava jo nedant aquí tranquil·lament, he tret al cap de la meva closca, he vist passar una bossa d'aigua, una bossa de plàstic, que nedava per l'aigua d'una manera molt estranya. Es movia com si tingués a dins alguna cosa que la bellugava. Oh! Potser és el tauró que s'ha quedat enganxat a dins, van dir tots. Ai, què farem? Van començar a buscar per tots els voltants. I sí, finalment, entortolligada enmig d'unes algues altes, van trobar una bossa de plàstic blanca, i a dins de la bossa una cosa que semblava que remugava. Ai, el tauronet! Van dir el pare tauró i el pare dofí. Ai, com ho farem per treure'l d'aquí? El tauró va dir, jo no puc pas mossegar la bossa, tinc les dents massa grans, li faria mal, el tauronet està massa nerviós, no s'espara quiet, no sé, el podria queixalar per la meitat. La lota, la catxalota, va dir, jo amb un cop de cua tampoc ho puc resoldre, perquè el deixaria ben esclafat. Pobret, oi? I amb aquestes, que el cranc i la llagosta, amb les seves pinces petitones, van dir, ei, nosaltres potser podrem ajudar. I amb molt de compte, vigilant quan es movia el tauronet, van anar tallant aquella bossa. I el tauronet, una mica atabalat, però sa i estalvi, en va poder sortir. Els animals del mar, tots junts, van fer un sot a terra i van amagar-hi totes les bosses de plàstic que van trobar i el van tapar. I des d'aquell dia, sempre que veuen una bossa de plàstic fan el mateix, la tapen i l'amaguen, perquè no hi hagi altres tauronets que es confonguin i que pensin que un tros de plàstic és menjar o un amic amb qui jugar. Però sabeu què? Que per posar-los-ho ben fàcil, sabeu què hauríem de fer, oi? Exacte, tenir el mar ben net. I conte contat, el conte que es van inventar els nens i nenes de la classe de les aloe veres de l'escola Montserrat ja s'ha acabat. Hola! Aquesta és la història que van inventar els nois i noies de l'escola La Lió. És la història d'un pirata que navegava pels 7 mars amunt i avall, seguint el rastre d'una sirena, amb ganes de pescar-la per convertir-se en el pirata més famós del món. Tenia moltes ganes de ser el més famós de tot el món. Seguint el rastre de la sirena, va anar navegant, amb tan mala sort que es va mig perdre i va passar per damunt del territori d'un pop gegant que n'estava una mica fart de tenir aquell pirata per allà tocant els nassos. La sirena, quan va veure que el pop atacava el vaixell pirata i feria el pobre noi, li va saber una mica de greu, així que va decidir ajudar-lo. I llavors el pirata, quan va veure que la sirena l'ajudava, es va quedar una mica que no sabia què fer. Perquè ell, que portava anys i panys perseguint a la sirena, ara la tenia allà a un pam, però no se la volia endur, perquè ella l'acabava d'ajudar. L'acabava de salvar de les terribles potes del pop amb els seus grans tentacles que li havia gairebé destrossat el vaixell. I estava desesperat i va dir, ai, no sé què fer, estic molt desesperat perquè mira, porto anys i panys seguint-te, perquè et volia segrestar, perquè em volia transformar en el pirata més famós del món, perquè m'han dit que tu ets la cosa més valuosa, la sirena, més valuosa que hi ha en el fons del mar. I jo volia ser molt famós, que tothom digués que sóc el millor pirata del món, i et volia pescar, però clar, com que m'has ajudat, i ara seré un pirata molt desgraciat, i vinga a plorar.
I la sirena li va dir, no home no, tranquil, tu vols ser el pirata més famós del món, vols agafar la cosa més valuosa que hi ha al fons marí? Doncs mira, no sóc pas jo, n'hi ha una que és més valuosa que jo. El tresor del cranc. El cranc té un cor fet d'una pedra fantàstica, d'un material que no s'ha vist mai, que si li pispes i l'aconsegueixes, seràs 100 vegades més famós que si aconsegueixes pescar una sirena. Què dic 100 vegades? 10.000 vegades més famós que si aconsegueixes pescar-me a mi. Ah, sí? Hi ha alguna cosa més valuosa que tu al fons del mar? Ostres, no m'ho havia imaginat mai, va dir el pirata. Va, vinga, que t'ajudaré a buscar, va dir la sirena. I sí, amb l'ajuda dels pops, amb l'ajuda del dofí, de la tortuga, de l'estrella de mar i dels peixets i fins i tot de les balenes, van anar buscant a veure si trobaven l'amagatall. El pirata anava damunt del seu vaixell, la sirena s'enfonsava, buscava, al cap d'una estona sortia i li deia, no l'he trobat, seguim buscant. Seguien navegant, la sirena s'enfonsava, buscava i al cap d'una estona li deia, no l'he trobat, seguim buscant. I així anàvem fent. I van passar uns quants dies. Un d'aquests dies, però, va passar que la sirena es va enfonsar al fons del mar. I no apareixia, tu. El pirata primer no estava preocupat perquè ja ho sap, que les sirenes aguanten bé, viuen sota l'aigua, per tant, s'hi poden estar sempre. Però que estrany, perquè normalment sempre tornava aviat per dir-li si havia trobat alguna cosa. Això deu ser que ha trobat alguna cosa. Però anava passant l'estona. I la sirena no apareixia. El pirata, que ja portava tants dies amb ell amunt i avall, explicant-se coses, i sopaven junts de vegades, i de vegades també esmorzaven, i fent una pila de coses, va començar a pensar, ai, a veure si m'ha abandonat. No pot ser, que ens hem fet molt amics aquests dies buscant. Ai, a veure què li haurà passat. I treia el cap allà per l'aigua i deia, pops, dofins, que sabeu on és la sirena? I res, no ho sabia, no, ningú li deia res, ningú li contestava. Amb aquestes va veure una mica d'agitació, una mica donades com si vinguessin de sota l'aigua. Va sucar el cap a l'aigua i va veure unes meduses terrorífiques, uns taurons amb cara de pocs amics, que nadaven allà encerclant a la sirena perquè, efectivament, s'havia acostat al tresor del cranc. Ai! Els taurons nadaven cap a la sirena amb la boca oberta, ella fugia, els altres li donaven voltes i el pirata, amb el seu ganivet, va dir, no. La sirena no tenia raó. No és més valuós el tresor del cranc que la sirena. No hi ha res més valuós que l'amistat que he trobat gràcies a ella. Així que es va enfrontar als taurons, es va enfrontar a les meduses, es va enfrontar al cranc, va ajudar a la sirena a escapar-se d'aquella colla de malvats malcarats i tots dos van pujar fins al vaixell del pirata a respirar una mica, evitant que els altres els atrapessin perquè, clar, fora del mar no els podien buscar. I la sirena va dir, ai, si gairebé el tenia, quin greu em sap. I el pirata li va explicar allò que havia descobert. Ai, sirena, que equivocada que estaves. Jo tenia raó. No hi ha res més valuós que tu al fons del mar. Oh! Ara em vols segrestar? I portar-me a ensenyar? I dir a tothom que ets el pirata més famós? No, home, no, deixa't estar, va dir el pirata. He descobert, gràcies a tu, que el que hi ha de més valuós al fons del mar és la teva amistat. I no necessito explicar-li a ningú, perquè tenint-te tu, ja en tinc prou. I conte contat, aquest conte del fons del mar també s'ha acabat. Els nois i noies de la classe dels gamers de la Salle també van preparar una història de pirates. Vet aquí que hi havia una colla de pirates que portaven molt de temps al darrere del magnífic tresor del pop gegant. Estaven gairebé a punt d'agafar el tresor del pop gegant
quan el pop gegant molt enfadat, els va voler atacar i ells, per defensar-se i sense voler, el van ferir. Quan van veure que havien ferit el pop, es van quedar una mica parats. Es van sentir una mica malament, perquè ells no volien fer mal al pop, ells l'únic que volien era aconseguir el tresor per ser uns bons pirates, perquè això fan els pirates, no? Agafar tresors. Amb aquestes que estaven allà curant el pop, intentant posar-se d'acord amb ell per repartir-se el tresor. Quan per allà baix van aparèixer, per allà on hi havia el tresor, van aparèixer una anguila, unes meduses i un tauró que, aprofitant que el pop estava despistat xerrant amb els pirates que l'havien ajudat, també li volien agafar el tresor. Oh! El pop i els pirates, quan ho van veure, se'n van anar nedant fins al fons del mar. Van dir, no, que el tresor ens l'estaven repartint entre nosaltres dos. El tresor és meu, deia el pop. Però estàvem arribant a un acord, deien els pirates, amb les seves escafandres, de submarinistes per poder parlar sota l'aigua. I els altres deien, bueno, doncs no sé, potser ens els podríem repartir entre tots, perquè aquest tresor és molt gros i n'hi pot haver-hi per tothom. Estaven allà discutint, xerrant, discutint. Quan de cop i volta, de cop i sobte, van veure aparèixer per allà, enllà una mica del mar, pel fons, entremig de les algues i d'uns peixos que nadaven tranquil·lament, van veure aparèixer un home que s'havia tirat al mar i era de color verd. Potser havia menjat alguna cosa contaminada i estava ja mig transformant-se. Van veure també un home amb cap de peix, un peix mutant. Van veure un peix amb cap d'os. I tots ells carregaven a les mans uns cistells. Au, va, home! Va dir el pop. Uns altres que em volen robar. Però si em deixaran sense ni una perla. Fora d'aquí! Però aquells 3 éssers estranys que havien aparegut al fons del mar no venien a buscar el tresor del pop. Anaven omplint els seus cistells de tot d'altres coses, de tota la brossa que els pirates havien llançat al fons del mar mentre buscaven el tresor del pop. Portaven cara de pocs amics, Estaven enfadats. Ja us val, mira quina manera de fer les coses. Si no us adoneu que el tresor del fons del mar és tenir-lo tot net i no aquí brallant-vos pel tresor del pop. I van anar recollint totes les coses que havien llançat, les llaunes de Coca-Cola, la ferralla que no feien servir, el garfi rovellat del capità Garfi, una pota de pal, una bossa de plàstic, un tap d'ampolla. Aleshores el tauró es va quedar molt parat i va dir, jo estava tan preocupat protegint el meu tresor que no me l'havia donat, que els pirates i tot de gent estaven brotant al mar. Van dir el tauró, les meduses i les anguiles. És veritat, nosaltres tampoc ens havíem fixat que últimament el mar està molt brut i potser sí que ens trobem una mica malament, de menjar coses que no estan del tot bé. Sí. Van fer els pirates. Ai, que tot això em sembla que és culpa nostra. I que clar, si fem malbé el mar, d'aquí un temps no hi haurà ni pops que agafin tresors ni res de res, perquè només hi haurà brutícia. Ai, senyor, què podríem fer? I pensant, el pop va tenir una idea. Va dir, ja està, agafarem el tresor i en comptes de repartir-lo entre tots nosaltres, el donarem a l'home que té una barca ràpida, perquè se'n vagi a terra ferma a comprar una màquina gegant que netegi tot el mar. I vosaltres, pirates, deixeu d'embrutar. I així va ser. Així va passar. I aquest conte s'ha acabat. Mireu quanta colla de gent, bé, d'animals i d'éssers i d'elements i de tot, que hi ha a la història que es van inventar
a la classe dels Pokémons de l'escola La Salle. Diuen que a davant del mar, a davant de la costa de Premià, una mica de mar endins, però a davant de la costa de Premià, va aparèixer un dia un pingüí despistat, que es va trobar amb un narval que també es trobava fora de lloc, i un parell de cavallets de mar, un que em sembla que estava una mica esgarrat, pobret, que no sabien on eren, que no sabien què hi feien allà, a davant de les costes de Premià. Els cavallets de mar van dir: ai, no sabem com hem vingut a parar aquí. Nosaltres estàvem tranquil·lament amb tots els nostres veïns i veïnes allà a casa nostra, ens hem apartat un moment a darrere una roca per anar a fer una caca, i quan hem sortit de la roca hem vist que un vaixell de pesca massiva s'havia endut tots els nostres veïns i veïnes, tots els coralls, totes les algues, tot arrencat, tot. I allà on nosaltres vivíem ara només hi ha un desert. Oh! Vam dir al narval i al pingüí: ostres, que és greu això que us ha passat. Mira, va dir el narval. A mi també me n'ha passat una de grossa. Jo estava al fons del mar, allà a casa meva, amb un mar molt profund, on hi tenim un parc d'atraccions, amb gronxadors, muntanyes russes i una pila d'amiguets. I estàvem nedant allà tan tranquil·lament, jugant, gronxant-nos, saltant, amb tots els meus companys. Quan de cop jo estava a un dels carretons de la muntanya russa amb els meus amics peixos i dofins, i de cop va venir una mena de barril de ferro navegant pel mar que em va donar un cop a la meva banya de narval. Em vaig quedar despistat, em vaig quedar marejat, em vaig quedar desmaiat. I aquí que m'he despertat i no sé com hi he arribat. Ostres, va dir el pingüí, que és un ronda. Quina cosa més estranya, no? Però mira, no us penseu, a mi m'ha passat una cosa força similar, Jo m'havia posat a nedar, he vist un peix molt estrany, que no havia vist mai, que era tot brillant, una mica blanc, m'he pensat que era un calamar ben bo, però nedava d'una manera una mica estranya. Ara de cop i volta anava cap aquí, ara de cop i volta se'n anava cap allà, si venia una corrent se'n anava més enllà, i mira jo, amb la gana que tenia, l'he començat a seguir, quan l'he enxampat m'he adonat que no era un peix sinó una bossa de plàstic, però llavors ja no sabia on era, i aquí que m'he trobat. I ara no sé com fer-ho per tornar a casa. Ai senyor, què farem? I van començar a mirar a banda i banda. I escolta, a banda i banda que es trobaven tot de peixos, que ja eren a casa seva, però que estaven ben desesperats. Això no pot ser, deia el cranc, és una vergonya. Una vergonya? Què passa? Està tot brut, està tot contaminat. Deien els pops. És veritat, això que diu el cranc. Hem de buscar un altre lloc per anar a viure, perquè aquí no s'hi pot estar. Ah, que us podem acompanyar? Van dir el pingüí, els cavallets de mar i el narval. Oh, i tant, on tant. Veniu amb nosaltres cap aquí a veure si una mica més enllà trobem un lloc on estar. I n'anaven i nadaven, però res. Es van trobar, anaven amb els pops i amb el cranc buscant un altre lloc per anar. Es van trobar tortugues, es van trobar meduses, es van trobar peixos globus, es van trobar anguiles, es van trobar dofins, fins i tot algun tauró. I tots anaven igual, buscant un lloc que no estigués brut, que no estigués carregat de ferralla, que no estigués ple de plàstic, que no estigués ple de petroli. I no hi havia manera. Miraven cap a l'esquerra, tot brut i fastigós. Miraven cap a la dreta, tot brut i fastigós. Però de cop van mirar endavant, enllà, ben lluny, i els va semblar veure una clariana, un tros on les partícules d'aigua semblaven més brillants, semblaven més transparents, i cap allà que se'n van anar. I quan hi van arribar, es van trobar un home vestit d'una manera molt estranya, que subjectava un tub encara més estrany que ell. Oh! Què deurà ser això? A veure si aquest també ens vol pescar, a veure si això és una manera de pescar encara més complicada que la de la pesca massiva, aquella que ho contamina tot. Ai, però, ni de bon tros no era això. Aquell
Era un vaixell de salvament. De salvament per a aquells que s'han perdut al mar. Que aquells que han decidit trobar un lloc millor per viure, creuant les aigües, i que no sempre el troben, i els han d'ajudar. I vaixell de salvament, també, pels animals del mar, perquè netejaven per allà on passaven amb aquest tub xuclador que ho deixava tot net al seu voltant. Ai, allà al voltant d'aquell vaixell, les algues tornaven a ser verdes. Els coralls tornaven a ser de colors i els peixos podien tornar-hi a viure tranquils. El submarinista, però, quan va veure que allà enmig de tota aquella colla d'animals marins hi havia un narval i un pingüí i uns cavallets de mar tropicals que estaven ben lluny de casa seva, es va quedar una mica esverat. Va dir, ai senyor, sí que la contaminació els ha afectat, han anat a parar molt lluny. Així que els van agafar amb unes banyeres, els van portar a dalt del vaixell i van decidir tornar-los a casa seva. Heu de saber que això s'hagués quedat amb una acció petita, no s'hagués sapigut per gairebé ningú i no hagués arribat gaire més lluny. Però en aquell vaixell hi viatjava una periodista que va decidir explicar a tothom que davant de la costa de Premià s'havien trobat uns cavallets tropicals, un pingüí i un narval despistats, que s'havien estat ben perduts per culpa de la contaminació i que allò era molt greu i que no podia tornar a passar. I aquesta notícia tan sonada va donar la volta al món i la va sentir tota la gent. I de mica en mica, uns i altres i uns, van començar a tenir una mica més de cura i deixar de fer servir aquells plàstics que un cop els obres ja els has de llançar. D'en deixar de llançar aquelles coses que encara es poden reutilitzar. I mica en mica, tots plegats, van aconseguir que el mar ja no fos un lloc brut on trobar-hi només animals despistats. I conte contat. Aquest conte dels nois i noies de la classe de Pokémons s'ha acabat. Mireu, aquest és el conte de la classe dels fantasmes de la Salle. És un conte protagonitzat per una cercadora de tresors, una marinera molt espavilada, que buscava el tresor de la terrible sirena que vivia al fons del mar. Era una sirena molt dolenta. No n'havíeu sentit a parlar mai? Doncs sí, era una sirena molt dolenta, que tenia atemorits a tots els animals del fons del mar. Resulta que, com us deia, la protagonista de la història és aquesta d'aquí, una cercadora de tresors que es deia Marina. La Marina, per trobar el rastre de la sirena, sabia que calia seguir les balenes. Doncs hi havia una d'aquestes balenes que portava una corona que li havia pispat un dia a la sirena, i per això sabia la Marina que per trobar el tresor de la sirena calia seguir les balenes. Ai, però hi havia una tortuga i un tauró que estaven decidits a no permetre que la Marina aconseguís el tresor de la sirena. I vosaltres em direu que potser eren dolents o que potser eren uns soldats de la sirena. Què va? No pas. Els soldats de la sirena eren uns conills peix mutants. Sí, una colla de meduses i un cranc. El que passava amb el tauró i la tortuga era que estaven farts de la manaire de la sirena i que per venjar-se li volien prendre el tresor i se'l volien quedar ells i repartir-lo amb els altres animals a qui la sirena els feia la murga. I és que heu de saber que aquesta sirena era dolenta de veritat, Feia que tothom li donés el menjar que ella volia. Si un dia anava per allà i hi havia un peixet menjant-se un branquilló que a ella li semblava que havia d'estar bo, li deia, dóna-me'l, que me'l menjo jo. Feia
que tots els animals del mar treballessin per ella. I no els hi deia ni sisplau ni gràcies, No. Ho deia tot cridant. I a més, els obligava a aplaudir-la i a somriure-la quan ella passava. Així per obligació, perquè si no ho feien, venien els seus sicaris, venien els seus soldats i els tocaven el crostó. Així com us ho dic. Era tan dolenta, que fins i tot els pirates li tenien por a aquesta sirena, sí. Els navegants li tenien tanta por, que alguns, fins i tot, havien inventat armes de defensa, com aquests d'aquí, que havien posat una palmera dalt del vaixell per poder fer així, com si fos una escombra, i si veien que s'acostava la sirena, perquè heu de saber que aquesta sirena era una sirena que robava els tresors dels vaixells. Sí, com si fos una sirena pirata, doncs encara pitjor de dolenta. Tothom estava atemorit a la superfície del mar i a part de sota. Els de la platja, si sabien que per allà hi corria la sirena, ni s'hi acostaven tampoc. La Marina, però, estava decidida a trobar el tresor de la sirena, perquè ella era la millor cercadora de tresors del món i no se li podia escapar aquest. Amb aquestes, que un d'aquests dies que la tortuga i el tauró van intentar impedir que la Marina seguís buscant el tresor de la sirena, ella els hi va dir: escolteu, nois, a veure, és un tresor molt gran, segur que n'hi ha per tots. Vosaltres li voleu fer la murga a la sirena i jo vull el tresor, doncs deixeu-me que me n'emporti, no sé, la meitat, i ja li farem la murga i l'altre és el que deu vosaltres. I si no, és igual, vosaltres perquè el voleu un tresor aquí al fons del mar. Jo me l'emporto i la sirena es queda sense i ja haurà pagat tot això que fa malament, que vosaltres voleu que li robi, que no tingui tresor, perquè es quedi sense tresor i deixi de ser tan dolenta. Que no sé jo, que si a una persona dolenta li prenen un tresor, deixarà de ser gaire dolenta. Però bé, la tortuga i el tauró, que potser no pensaven gaire, tenien clar que això era la solució. I van decidir fer cas a la Marina, perquè ella sabia que per trobar la sirena, només ella ho sabia, que per trobar la sirena calia seguir les balenes. Així que va dir, d'acord, farem un tracte. Així que la tortuga, el tauró i la Marina van decidir col·laborar. Va passar que en un moment totes les balenes que anaven nedant pel mar es van aturar en una mena de platja i la Marina va dir, això deu voler dir que el tresor de la sirena està per aquí. I sí, es va vestir de submarinista, es va capbussar i va començar a buscar. Amb els seus nous amics, amb els seus nous col·laboradors, amb els seus nous socis, van començar a preguntar al dofí, a veure si sabien on era el tresor de la sirena, a les estrelles, a veure si n'havien sentit parlar. I ningú no els hi deia res. Ningú deia, ai, la sirena, no em vull sentir parlar, deixa, que me'n vull anar, que em fa molta por aquesta sirenota del dimoni. Al final van trobar el pop que va dir, sí, jo sí que ho sé. Però no us hi podeu acostar perquè us trobaran. I van estar rumiant, van dir, com ho fem per acostar-nos-hi sense que ens vegin les meduses soldat i els conills peixos mutants? I el pop va tenir una idea. Poseu-vos tots tres a darrere meu. Anirem nedant fins a les algues que hi ha més a prop del tresor i llavors podreu construir un túnel per sota, foradar la cambra del tresor, pispar-lo tot sense que ningú se n'adoni i emportar-vos-el cap a dalt una altra vegada. Quina bona idea, van pensar la Marina, la tortuga i el tauró. I això van fer, es van equipar, es van amagar darrere el pop va nedar fins a darrere les algues, fent veure que estava allà per menjar. Els altres es van quedar sota, van clavar un clot, van anar foradant, van fer un túnel per sota la sorra. Van arribar a la cambra del tresor i allà vam descobrir el secret de la sirena. No només hi havia un tresor espectacular de tot el que havia robat a tots els vaixells que havien navegat per aquell tros de mar, sinó que, a més, hi van descobrir piles i piles i piles i piles de llàgrimes de sirena. Vosaltres ho sabeu? Les llàgrimes de sirena
Es transformen en petits cristalls, en petites gotes brillants, com si fossin unes perles transparents, platejades i daurades a la vegada. Piles n'hi havia. La Marina es va quedar molt parada. Va dir, uau, això és increïble, això és molt valuós, això deu valdre molts diners, però... Per què té tantes llàgrimes la sirena? Per què plora tant? Què li deu passar? Algú que plora tant i tant i tant i tant i tant. Deu ser que no està bé? Oh, ja ho sé. Ja he descobert el seu secret, va dir la Marina. Nois, mitja volta, que aquí no ens emportem res. Ah! Com que aquí no ens emportem res, van dir el tauró i la tortuga. Però m'estàs dient que hem vingut aquí, hem clavat el sot, hem anat fins a la cambra del tresor, ho hem buidat tot, i ara no ens emportarem el tresor per fer-li una jugada a la sirena aquesta malvada? I la Marina va dir, em sembla que algú que plora tant no és pas gaire malvat. És algú que està molt dolgut, és algú que està molt trist, és algú que està molt sol. Oi que m'heu dit que la sirena sempre mana? Oi que m'heu dit que us obliga que rigueu? Oi que m'heu dit que us obliga que li doneu les coses que ella vol? I tots, doncs això vol dir que no té ningú, que fa que la gent li somrigui, perquè no hi ha ningú que li somrigui de veritat, perquè no en sap. No sap fer amics, sempre vol manar, i no sap que per ser amics doncs s'ha de col·laborar, s'ha de compartir, s'ha de negociar, s'ha de jugar, plegats, s'han d'explicar les coses, que sí? S'ha de confiar. Deixeu estar, nois, mitja volta, ja ho veureu, feu-me cas, que hi guanyareu més que no pas pispant-li el tresor a la sirena. I sí, els altres dos van dir, d'acord, li farem cas. Van fer, ara ja sabem on és, si no. Van fer mitja volta i em teniu a la Marina, envoltada amb una banda de la tortuga, a l'altra banda del tauró, que se'n va a davant de la sirena. Diu, sirena, li diu, sirena, ja he descobert el teu secret. La sirena, poca vergonya, què has pensat? Venir aquí al meu palau, entrar sense que t'ho hagin demanat. Sirena, sirena, he arribat a la cambra del teu tresor i he descobert el teu secret. La sirena es va quedar parada i bocabadada. Ningú sabia que es feia farts i farts de plorar perquè estava desesperada. Però la Marina era molt intel·ligent. Era la millor cercadora de tresors, i qui és un gran cercador de tresors és un gran coneixedor de secrets. I li va dir Sirena, a tu et passa que estàs molt sola, i per això plores tant. I estàs molt sola perquè no saps fer amics, perquè t'acostes als altres manant i cridant, i aquesta no és la manera. Nosaltres et podem ajudar. La Sirena estava tan bocabadada que no va dir ni mu. I la Marina li va començar a explicar tot el que havia de fer per tenir amics de veritat. I la Sirena, mica en mica, li va anar fent cas i en va anar aprenent. I ja no li va caldre plorar ni tenir cap secret amagat, perquè des d'aquell dia, cada dia una mica més, va aprendre a acostar-se als altres sense haver-los d'amenaçar. I va poder estar acompanyada de tots els animals del fons del mar. I amb el tresor què va passar? Doncs que la sirena arrepentida li va tornar en els pirates i en tots aquells vaixells a qui els havia robat, i aquests se'n van anar ben tranquils cap a casa i més contents que mai. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Aquesta és la història de la classe de les abelles i del terror de l'escola El Dofí. És una història protagonitzada per una estrella de mar, una colla de peixos pallasso i una colònia de petxines que vivien al fons del mar i que estaven molt i molt atabalats perquè per damunt de casa seva no paraven de passar vaixellots que ho deixaven tot brut, carregats de gent que els feia fotografies, però que en realitat l'únic que feia era embrutar el mar. Estaven una mica desesperats i van preguntar als seus amics els taurons a veure què podien fer, però els taurons els deien, ai, si vas cap allà és exactament el mateix. Si te'n vas cap a l'esquerra o cap a la dreta, us trobareu igual. Nosaltres tampoc sabem què fer.
Desesperats com estaven, van dir, escolta, doncs hem d'avisar a la gent dels vaixells que parin de fer aquest embolic, que parin de fer aquesta destrossa. Oh, d'acord, van dir uns i altres. Mira, ja ho tinc, van dir els taurons. Saltarem per damunt dels vaixells, així amb una cara ben terrible i tenebrosa. Així agafaran por, marxaran i deixaran d'embrutar casa nostra. Oh, van dir tots, oh, molt bona idea, molt bona idea, molt bona idea. Som-hi, proveu, proveu. Vosaltres sabeu què va passar? Va passar que els taurons, com si fossin dofins, van saltar per damunt d'aquells vaixells enormes carregats de gent i la gent quan els va veure va dir «Oh, uns taurons que salten com si fossin dofins!» i es van començar a fer fotos. I no es van espantar gens ni mica ni gens. L'estrella de mar va dir «Res, els hi haurem d'explicar perquè ja està vist que aquesta solució que heu pensat, amics taurons, tenia molt bona voluntat, però no ha sigut gaire efectiva». Així que l'estrella de mar, amb les seves 5 potes, es va enfilar pel casc del vaixell. Es va posar a dalt de tot de la popa i va començar «Escolteu, gent que aneu a dalt dels vaixells, sisplau, heu de parar d'anar tant amunt i avall i heu de parar d'embrutar-ho tot d'aquesta manera, que això és terrible, que aquí baix ja no es pot viure». I vosaltres penseu que li van fer cas? No li van fer cas, perquè no el van entendre. Vosaltres sabeu l'idioma de les estrelles de mar? Ah, no pas, doncs ells tampoc ho sabien. I, clar, van dir, ai, quina estrella més bufona, mira com puja, que sembla que ens saludi. I li van fer una colla de fotos. L'estrella de mar que no sabia què fer, va tornar al fons de l'aigua. Ai, estic desesperada. Ai, senyor, què farem? La colònia de petxines tenien un estri màgic. Tenien un cargolòfon, que era una cargolina que feien servir per parlar amb les seves cosines que vivien a la vora de la platja. Sí, com una mena de walkie-talkie, com una mena de telèfon, vaja. I amb aquestes quan dir, calla, com que les nostres cosines coneixen més a la gent, sí, potser ens poden donar una idea perquè els avisem de que deixin de tenir-ho tot fet un femer. I sí, van agafar el cargolòfon, van trucar a les seves cosines que vivien a la sorra de la platja i els hi van explicar que allà al fons del mar ja no s'hi podia estar perquè estava tot contaminat, tot brut, tot empastifat i que havien provat una pila de coses, havien provat d'espantar-los, d'explicar-los, però que no funcionava. A veure si elles tenien alguna idea. Les petxines de la platja van estar pensant, van estar rumiant i van dir ja està. Els humans tenen moltes maneres de parlar diferents i nosaltres no les sabem imitar perquè de llengua i de llavis no en tenim. Però tenen una cosa que es diu codi Morse, que per mitjà d'uns cops curts i llargs pots enviar missatges. I nosaltres som petxines de picar i de fer cops. Sí que en sabem. Ja està. Mireu, els humans, amb aquest codi, tenen un missatge de socors. Amb aquest codi socors es diu SOS, que diuen que ve de l'anglès, que vol dir Save Our Souls, salveu les nostres ànimes. I ens sembla que és un bon missatge per enviar des del fons del mar. Què us sembla, cosines que viviu aquí al fons de l'oceà? I les cosines del fons de l'oceà, amb el seu cargolòfon, va dir «Oh, i tant, ho podríeu provar?» «Ara mateix ens hi posem», van dir les petxines que vivien a fora de l'aigua, aquí a la platja. I sí, totes plegades van penjar el cargolòfon i van començar a cridar, a picar, aquest missatge de socors, SOS, que amb codi Morse són 3 copets petits per la S, 3 copets llargs per la O i 3 copets petits per la segona S. Deixaven passar una estona, un minutet, entre cada paraula i la tornaven a fer. SOS. SOS.
Les petxines de les platges del costat, que també coneixien els humans i sabien que tenien aquest codi per comunicar-se, van començar a dir: ostres, és veritat, socors, sí, ens hem de demanar socors perquè deixin d'embrutar i puguem viure en pau aquí al fons del mar. I van començar també a picar. Un, dos, tres, un, dos, tres, un, dos, tres. Un, dos, tres, un, dos, tres, un, dos, tres. Les petxines d'una platja s'ho van dir les del costat. Aquesta és la de la platja més enllà. Aquelles a les platges de les illes. Totes les petxines del món, alhora, van començar a cridar aquell senyal d'alarma. Un, dos, tres, un, dos, tres, un, dos, tres. Un, dos, tres, un, dos, tres, un, dos, tres. Totes les petxines juntes picaven. Tota la gent bocabadada se les mirava i se les escoltava. Què fan aquestes petxines? Què diuen? Algun que se les escoltava deia: sembla que estiguin cridant socors. Socors de què? Però què els hi passa? Les petxines del fons del mar, que sabien que ningú les sentiria, però van dir: saps què? També les ajudarem. I a fora, dins de l'aigua, van començar: un, dos, tres, un, dos, tres, un, dos, tres. Un, dos, tres, un, dos, tres, un, dos, tres. Totes les petxines del fons del mar fent aquest moviment van començar a fer que l'aigua de l'oceà es mogués i portés una corrent que anava de baix cap a dalt, que feia pujar tota la brossa a la superfície de l'aigua. I la gent, mentre encara estava bocabadada, intentant descobrir per què les petxines de la platja feien aquell missatge de socors, van començar a veure com barrils i bosses d'escombraries i compreses i bolquers i taps d'ampolla i ampolles i garrafes, tot això anava pujant a la superfície del mar, perquè amb el seu moviment, les petxines que dins de l'aigua també picaven: un, dos, tres, un, dos, tres, un, dos, tres. Amb aquest moviment també ho feien pujar tot cap a dalt, la ferralla, la brossa, tot. I la gent s'ho va començar a mirar i va dir: sembla que el mar, que l'oceà, que l'aigua ens està demanant auxili. Sembla que se'ns està encaixant perquè l'hem deixat massa empantanegat. Sembla que haurem de fer alguna cosa. I així va ser. Com es van adonar que tot allò ho havien de solucionar. I van començar a netejar, i van començar a recollir, i van començar a reciclar, i a reutilitzar, i a reduir els residus. I sabeu què? Que en aquest conte, les petxines ja no es van haver de preocupar mai més per si algú els embrutava al mar, perquè a la gent li havia quedat molt clar el missatge, i si en algun moment se n'oblidaven, ja sabien el que havien de fer. I conte contat, aquest conte també s'ha acabat.